400 ciclistes repartits en 70 equips. Aquestes han estat les xifres de la segona edició de l'Onco Gravel. Amb sortida a l'estenedor de xarxes del port de Palamós, la cursa solidària ha ofert dos recorreguts, un de llarg de 235 km i la distància curta de 125. Totes dues han sortit direcció cap a Palafrugell. Des d'aquí se'n van cap a Torroella de Montgrí, allà hi ha un segon avituallament, fan una volta a tota la part del massís del Montgrí, llavors ja els de la curta tornen directament cap a Palamós i els de la llarga continuen fins a Cassà, a Cassà tornen a fer un bucle i ja tornen cap aquí. La norma és que com a mínim 3 ciclistes de cada equip han d'estar actius durant el recorregut. Hi ha equips que decideixen fer la prova sense relleus i altres que fan canvis en els diferents punts de control. Entre els equips hi ha esportistes que han participat en altres proves com l'Onco Trail i l'Onco Bike. Alguns repetien a l'Onco Gravel i altres han debutat aquest any. Ara participem a l'Onco Trail des dels inicis i aquest any, com que es feia sorteig, no vam poder entrar. També ens agrada anar amb bici, l'any passat vam fer l'Onco Bike i aquest any ens estrenem amb l'Onco Gravel. És el segon any que fem l'Onco Gravel i hem fet 3 anys l'Onco Bike. Aquest any no vam poder ser, però sí, des del 2021. Per participar, cada equip ha hagut de portar 500 euros a la Fundació Onco Lliga Girona, uns diners que es destinen a millorar les condicions de vida de les persones afectades de càncer i les seves famílies a través de serveis d'assistència. Un vessant solidari que és un dels motius d'orgull per l'Ajuntament a l'hora d'acollir la prova i un argument més pels ciclistes a l'hora de participar. Poder sumar-ho tot, l'esport i tots aquests quilòmetres de solidaritat, doncs és molt important per al municipi i com a societat, per tots plegats. Ens agrada molt perquè uneix esport, uneix solidaritat, hi ha equip, hi ha superació personal i hi ha passar tot un dia amb gent i passar bones estones i per tant ho gaudim molt. Ens agrada molt participar en aquest tipus de curses per això, sobretot per la solidaritat i perquè durant tot l'any doncs, intentem fer accions per recaptar diners i també per promocionar l'esport. Tenim gent que sempre que hem patit no, aquesta malaltia propera i per tant és col·laborar amb això. Uns 400 ciclistes que han recorregut el Baix Empordà, el Gironès i la Selva per sumar pedalades solidàries contra el càncer.